Bona vesprada a tots i a totes els concorrents i les concorrentes. Benvinguts a la 19a lectura col·lectiva de la gran novel·la Tirant lo Blanc del no menys famós cavaller Joanot Martorell. Dins d'este context de presentació especial, vos informem que estem molt contents d'obrir enguany la 19a lectura col·lectiva del Tirant lo Blanc, que organitza l'Associació Cultural Fallera Na Jordana. Durant estos 19 anys, Na Jordana ha obtingut el suport d'institucions i empreses col·laboradores i ha estat acompanyada en els seus actes per representants del món de la cultura, de l'esport, del periodisme, de la política, de les falles, però sobretot per molts simpatitzants que any rere any, amb la seva participació en la lectura col·lectiva, contribueixen a fer homenatge a una obra literària fonamental de la nostra cultura. Com tots i totes sabeu, l'activitat nuclear de cada tirant de lletra és llegir. Llegir entre amics i amigues, llegir entre veïns i veïnes, entre fallers i falleres i també entre famoses i famosos, perquè del 2 al 9 d'octubre, representants del món de la literatura, les arts plàstiques o escèniques, la música, la dansa, l'esport, la literatura, la comunicació audiovisual, l'associacionisme cultural, cívic o festiu, i tu també, si vols vindre, participaran durant 8 jornades per procedir a la lectura de l'adaptació dramatitzada del text que va realitzar la companyia teatral Crit a partir de la versió de Joan Pellicer i Rosa Giner. Més que mai, Na Jordana necessita del suport d'un nou allau de lectors i lectores, dels quals, més que la seva capacitat per a la declamació, ens interessa el seu suport testimonial i simbòlic. Per això vos convidem a que us animeu, ens visiteu i llegiu. Només cal inscriure-vos. Si ho feu, gaudireu amb les aventures dels principals personatges i cortesans d'esta novel·la tan moderna i universal que ara volen saludar-vos. Tirant lo blanc de roca salada per a servir a vostres mercès. Soc un honorable valerós i astut guerrer cavaller francès, sempre victoriós contra els infidels al camp de batalla. De personalitat tan complexa com la novel·la crítica o Nietzsche, les dones em consideren inexpert, tímid i vulnerable darrere l'amor. Soc humà, com cap altre heroi de ficció. D'ahir la meva oportunitat. A tota la trança! Soc la vostra Altesa Carmesina, una xiqueta que amb tan sols 14 anys es debat entre l'honor i el plaer. Junt a Tirant participe a la cort de Constantinople en galanteries, jocs de paraules, cites clandestines i enganys, cosa que em fa descobrir el sexe i acabar amb un matrimoni secret. Ell m'estima i jo l'estime fins la mort, però és que és tan vergonyós. Ves a la pau. Perdona, bonita, però el primer afer que va vindre tirant amb una dona va ser amb mi. I això va saltar quan vam tornar molt abans de conèixer-te, guapa. Soc la vella Agnès de Berni. I li vaig regalar un fermall al teu estimat cavaller que estava alternant i sort en les compans. Una penyora meva, íntima i secreta, que quasi li costa la vida, perquè el meu domès em va regalar amor i quasi te'l mata. Potser al final de la novel·la es casa amb tu, però al principi encara no la barreges. És a mi a qui admira y estima. Mi nombre es Diaferus. Vamos a ver, soy a Tirant lo que Robin es a Batman. Así que saquen ustedes sus propias Che, gallego. En fin, me tienen por un hombre gentil, culto y magnífico y doméstico de las mujeres. Sé cómo prepararle el terreno amoroso al querido capitán, ya que soy más lanzado para estas actividades que él. En fin, una vez me case con mi querida Estefanía,
pida y celosa vigilante de campesino. Pero m'agrada tirar, m'agrada molt el món rural, l'estime de debò, sí, i són tant els meus anys d'abstinència que faig el que puc, perquè ningú s'interposa en el nostre camí. Siga campesina, o siga qui siga. A més, faig anuncis i manifestos per separar els amants. I si el canal no em correspon, si tirar no em correspon, soc capaç de llevar-me la vida. O no? No ho sé, m'ho pensaré. Bon vespre. Soc Hipòlit, l'altre cosí i escuder inseparable de Tirant. A diferència del meu senyor, els meus triomfs són més notables al camp i al camp de batalla. Soc templat, ho sé. I m'agrada que les dones desitgen i els desten. Quan la primera dama imperial sucumbís als meus encants, li deixa que em llume, que em palpe, que visca l'imperi grec i la sincronista. Soc Sa Majestat Imperial, l'emperador de Constantinoble. De Constantinoble. Em considero un home educat i sensible. Confia a Tirant la defensa de l'imperi i el faig capità de les tropes bizantines davant dels meus infidelis. Encara que em preocupen els problemes del meu poble, sembla que no puc veure més enllà d'allò que passa al camp de batalla. L'estima que sempre la meva filla i pel guardià dels meus exèrcits no em permeten suportar la seva pèrdua. No em permeten. Passa l'emperatriu de Bizanci. Hola, em dic Eliseu, però soc molt femenina. El Martorell i Estella em podia haver ficat Elisenda per metre funcions. Soc l'assistent guardiana de tots els secrets dels altres. Estic cantant de tots els seus amors i esposos amb Hipòlit, però jo no va de boca a la que se parlara majestat. Soy la emperatriz de Bizancio, ¿saben? Mis súbditos me tienen por llamar noble, amable y honesto. Y en la nueva paso del dolor por la pérdida del hijo que debería ir al imperio, a la pasión desesperada, a quien trata y convierto en mi amante señor. Muerto Tirán, cuando mi esposa falleció, el escudero que arrebata mis bajos instintos se convierte en alariz del imperio. Así es la vida. A rey muerto, rey puesto. Estos són només alguns dels trets essencials dels personatges més reeixits d'esta novel·la cabdal del segle d'or de les lletres valencianes, que escrigué Joanot Martorell. Per conèixer amb detall allò que els passa, cal que us passeu per la nostra seu social en horari de lectura. En primer lloc, llegirà Marina Civera Moreno, Fallera Major de València 2019. A honor y ahora e gloria de nuestro Señor Déu Jesucrist e de la gloriosa Sacristísima Verge Maria, Mare Seua, Senyora nostra, comença la lletra del present llibre, apellat Tirant lo Blanc, dirigida per mossèn Joanot Martorell, cavaller, al sereníssimo príncep Don Ferrando de Portugal. Molt excel·lent, virtuós e gloriós príncep, rei expectant, jatja per vulgada fama fos informat de vostres virtuts. Molt majorment, ara he hagut notícia d'aquelles. Per vostra senyoria, voler-me comunicar e desvetllar vostres virtuosíssims desigs sobre los fets dels antics virtuosos e en fam molt gloriosos cavallers, dels quals los poetes e historials
han en ses obres comendat perpetuant llurs recordacions e virtuosos actes. E singularment los molt i signes actes de cavalleria d'aquell tan famós cavaller que com lo sol resplandeix entre los altres planetes, així resplandeix aquest en singularitat de cavalleria entre els altres cavallers del món, apellat Tirant lo Blanc, qui per sa virtut conquistà molts regnes e províncies, donant-los a altres cavallers, no volent-ne sinó la sola honor de cavalleria. E més avant, conquistà tot l'imperi grec, cobrant-lo dels turcs, que aquell havien subjugat a llur domini dels cristians grecs. E com la dita història e actes del tirant sien en llengua anglesa, e vostra il·lustre senyoria, si ha estat grat voler-me pregar la giràs en llengua portuguesa, opinant, per jo ésser estat algun temps en l'illa d'Anglaterra, degués millor saber aquella llengua que l'altra, les quals pregàries són estades a mi molt acceptables manaments, com ja jo sia per mon ordre obligat manifestar los actes virtuosos dels cavallers passats, majorment com en lo dit tractat sia molt estressament lo més de tot lo dret e ordre d'armes e de cavalleria. E perquè en la present obra altre no puixa ésser increpat, si de falliment algú trobat seria jo, Joan Martorell, cavaller, sols vull portar lo càrrec e no altre amb mi, com per mi sol sia estada ventilada a servei del molt il·lustre príncep e senyor rei expectant don Ferrando de Portugal, la present obra, encomençada a 2 de gener de l'any 1460. Lleig, Clara Castelló Lli. La dignitat militar deu ser molt decorada perquè sense aquella los regnes i ciutats no es podien sostenir en pau segons que diu lo gloriós Sant Lluc en lo seu evangeli. Mereixedores, doncs, lo virtuós e valent cavaller d'honor e glòria, e la fama d'aquell no deu preterir per longitud de molts dies, i com entre los altres insignes cavallers de gloriosa recordació si ha estat aquell valentíssim cavaller, Tirant lo Blanc, del qual fa especial commemoració lo present llibre, per so d'aquell e de les seues grandíssimes virtuts e cavalleries, se fa singular e expressa menció individual segons reciten les següents històries. Lleig, Lucía Poveda, actriu i protagonista de l'espectacle Tirant. Capítol 1. Comença la primera part del llibre de Tirant, la qual tracta de certs virtuosos actes que feu lo comte Guillem de Varoic en los seus benaventurats darrers dies. Ara, en lo principi, se tractarà de certs virtuosos actes de cavalleria que feu lo engregi e estreno cavaller, pare de cavalleria, lo comte Guillem de Varoic en los seus benaventurats darrers dies. Lleig, Juan Magraner Hernández, locutor i periodista audiovisual de la cadena SER. Capítol 2. Com lo comte Guillem de Varoic, preposat d'anar al Sant Sepulcre e manifestar a la comtessa e als servidors la sua partida. La femenil condició promptament no pogué resistir que no demostrase ser molt agreujada. Llitgen, Sofía Recio Pardo i Aitana Miralles López, fallera major i presidenta infantils de Na Jordana 2020. Al matí, lo comte se feu venir davant tots los servidors, així homes com dones, he dis-los semblants paraules. Mots fills e fidelíssims servidors, a la majestat divina plau que jo me a partir de vosaltres, en la mia tornada més incerta. Si a Jesucrist serà placent, el viatge és grandíssim perill, perquè ara, de present, vull satisfer a cascú de vosaltres lo ben servits que ben m'haveu. Capítol 3. Com lo comte manifesta a la comtessa, sa muller, la sua partida, e les raons que li fa, e lo que ella replica. Oh, trista de mi, dis la dolorida comtessa, és serà veritat, senyor, la vostra partida que feu sens mi?
Almenys feu-me gràcia que jo vaig a vos perquè us puga servir. Car més estime la mort que viure sens vostra senyoria. E si lo contrari feu, lo jorn que finaré, los meus darrers dies, no sentiré major dolor de la que ara sent. E a tot mon seny, desitge sentiu l'extrema pena que lo meu adolorit cos sosté, com pena en l'absència vostra. Llit, Ariadna Ángeles Pérez, fallera major de la Jordana 2020. Digau-me, senyor, és aquest lo cotxe consolació que esperava de vostra senyoria? Aquest és lo conor d'amor e fe conjugal que jo tenia en vos? Oh, mísera de mi, on és la mia grandíssima esperança que jo tenia, que lo restant de ma vida aturàs la senyoria vostra en mi? Bona cosa seria queixa, dins la comtessa. Emperò, veig que aquests cal ser de dolor a veure-se, e tanta mar que espera a mi, qui so estada, tant de temps que no es podria recitar. Orfe, de pare, de mare, de viuda, de marit e senyor viu, e ara que pensava que la mia fortuna fos passada, e tots los passats mals haguessin remei, e veig que les mies tristes dolors augmenten, perquè podré dir que no em resta sinó aquest miserable, de fil empenyora de son pare, e la trista mare s'haurà a conhortar a mi. Hem de fer pas al representant executiu de la Jordana, el seu president, Pere Borrego. Autoritats, representants de la Jordana 2020, Fallera Major de València, mitjans de comunicació, amics, futurs i futures lectors, veïnes i veïns, falleres, fallers, molt bona nit. Enguany, és un privilegi realitzar l'acte en esta antiga capella del convent de Sant Josep i Santa Teresa, patró de la festa, per la qual el meu col·lectiu treballa i reformadora de l'ordre carmelità que va expandir el culte de la Mare de Déu del Carme a casa nostra i especialment a este barri. Si l'experiència que les falleres i fallers de la Jordana han obtingut ens han demostrat que la festa pot constituir una via per a consolidar la convivència, la tolerància i el respecte per la diversitat d'opinions i d'idees, amb propostes com el tirant de lletra, pretenem que la nostra cultura i la nostra llengua, lluny de generar escissions i controvèrsies, tinguen un efecte afí. Com a president d'este col·lectiu faller, és un orgull per a mi poder dir que la Jordana enguany continua tirant de projectes culturals com el present, que sols gràcies a totes i a tots vosaltres són possibles. Perquè ja han passat 19 anys i tirant continua cavalgant amb la mateixa energia que en la primera edició. Galopa amb empenta i ancoratge, enarborant com a úniques divises en la seva incansable batalla els penols de la llengua i la cultura, que ens identifiquen com a poble i amb un crit d'armes ens unís i reunís. Martorell va convertir en adalid de la modernitat un cavaller amb el qual els valencians assoliren projecció universal, però en la ficció de la tardor medieval també poder trobar un planter de dones guerreres, potser menys conegudes per restar sempre a l'ombra que projectava el protagonista dels poemes èpics dels quals en formaven part. Parlem de la Bradamante i la Marfisa en l'Orlant enamorat, o la Clorinda de la Jerusalem alliberada. Al món real les hi ha hagut de sempre, i moltes. Tot seguit, una aguerrida i honorable pregonera d'excepció serà la responsable de fer pública convocatòria d'esta 19a edició del Tirant de Lletra. Una dona compromesa i lluitadora que va fer de la reivindicació de la seva forma de vida, que va batallar contra la corrupció quan el vent bufava en contra i que ara continua disputant la causa per defensar els ideals en què creu. Una dona forta, una dona valenta, una dona brava. Na Jordana té el plaer de comptar enguany
amb una aguerrida pregonera que, en paraules del novel·lista Ferran Torrent, com el capistós militar cartaginès Aníbal Barca, ha caminat i continua caminant entre elefants. Ella és una habitual lectora del Tirant des que fa 19 anys engatjàrem la nostra lectura col·lectiva. Parle de l'honorable vicepresidenta i consellera de Polítiques Inclusives de la Generalitat Valenciana, Mònica Oltra i Jarque. Molt excel·lent, virtuós i gloriós president de Junta Central Fallera Major de València. Honor, llaor i glòria de l'Associació Cultural Falla de Jordana, escola de saviesa, llar de diversió, indústria d'amor i palau de cultura. En el fèrtil, ric i delitós barri del Carme, de la molt noble ciutat de València, hi havia un taller on un exèrcit de figures de plom anava a conquistar el món. Era un 20 de novembre de 1490, quan la impremta de Nicolau Spindler, ubicada molt propet d'on ens trobem ara, va publicar el primer exemplar del Tirant lo Blanc. En aquella data, este convent que avui ens acull encara no existia. Però pròxim a este pati està el convent del Carme, que es trobava en plena activitat eixe dia. En tota l'activitat que podia haver en un convent carmelità, com és natural. És molt fàcil imaginar que els monjos d'eixe convent visqueren aliens entre maitines i laudes, sexta i nona, a la revolució literària que acabava de forjar-se carrers més enllà. També resulta senzill suposar que el monjo que llegia passatges bíblics en el refectori d'eixe convent no era conscient que acabava de néixer un dels personatges literaris més fascinants de la literatura universal. El cavaller Tirant lo Blanc no fascina pel seu valor en la batalla, ni per la seva astúcia militar, ni per la noblesa, ni tampoc, i això és molt important, perquè aconsegueix la mort de Carmesina. Res de tot això fa important al nostre heroi, perquè n'hi havia de més valents, de més astuts, de més nobles i de més habilidosos en l'amor. El que fa important a Tirant és que s'assembla a qualsevol de nosaltres. La seva potència no és que siga valent, sinó que té por. No és que siga astut, sinó que sent dolor. No és que triomfa en l'amor, sinó que tremola com un xiquet quan està amb Carmesina. Tirant no és important per escalar muntanyes, sinó per caure per finestres. La seva importància no és que mate a molts enemics, sinó que mor d'un refredat. El nostre heroi no ho és per practicar gestes impossibles, sinó per la seva condició humana. I com és humà, viu, però també mor, com qualsevol persona. En definitiva, amigues i amics, el nostre cavaller Tirant lo Blanc no adquireix fama per ser un heroi èpic, sinó per ser un heroi quotidià, un heroi de tots els dies, com ho sou tots vosaltres, com ho som tots nosaltres. Com ho és també la Comissió Fallera de Jordana, perquè la fama d'esta comissió, en el sentit noble que comporta la notorietat adquirida per excel·lència dels actes, no s'ha assolit per plantar sempre el millor monument, ni disparar la millor mascletà, ni ser la més antiga, ni la de major pressupost,
ni la més nombrosa. La fama de na Jordana es deu a les vostres heroïcitats quotidianes, a les innovacions constants, al treball infatigable dels fallers i falleres, a la vostra sintonia amb la gent, amb el barri on vos ubiqueu, amb la vostra forta personalitat que des del barri del Carme vos fa universals, com universal és el cavaller tirant. En realitat, la Falla na Jordana, amb el seu afany constant d'innovació, de superació, de complicitat amb el barri i les persones que l'habiten, forma part de l'imaginari col·lectiu de totes les valencianes i valencians, de la nostra memòria sentimental, del nostre patrimoni cultural compartit. Perquè amb les vostres idees constants heu aconseguit una verdadera revolució que ha fet avançar i obrir-se el món faller cap a espais desconeguts anteriorment. Per això em fa particularment feliç que hàgiu pensat en mi per a ser la pregonera de la 19a edició del Tirant de Lletra, perquè la simple idea de la lectura d'esta obra, la novel·la total, com digué Vargas Llosa, el millor llibre del món, com sentencià Cervantes, és en ella mateixa una heroïcitat. Però també he de confessar que em fa feliç perquè este pregó em permet participar d'una manera diferent en este homenatge a la novel·la. Vaig a explicar-me. Com sabeu, sempre he respost a la vostra amable invitació i, disciplinada com soc, sempre he llegit els fragments que me toca. Estos últims anys, a més, ho he fet en funció de la meva responsabilitat institucional com a vicepresidenta. Però com en el càrrec va la càrrega, el meu càrrec de vicepresidenta comporta que sempre em toca llegir els últims fragments de l'obra. Els fragments on Tirant mor i encomana la seva ànima a Déu Nostre Senyor, quan a mi, què voleu que vos diga, m'hauria agradat llegir uns altres fragments. Fragments que, com relata la primera volta que Tirant veu a Carmesina. Els seus ulls contemplaven la gran bellesa de Carmesina. A causa de la gran calor que feia aquesta, estava mig descordada, mostrant en els pits dues pomes de paradís que pareixien de cristall, les quals donaren entrada als ulls de Tirant, i d'ahir en avant no pogueren trobar la porta per on eixir. O el fragment que descriu la primera incursió eròtica del cavaller. Després vaig veure com ell us besava molt sovint, us desfeu la clotxeta dels pits i com us besava amb molta pressa les mamelles. I quan us hagué ben besada, us volia posar la mà davall de la falda per cercar-vos les puces. O aquell que relata la consumació de la batalla amorosa. Els combats d'amor no els cal força, sinó enginyosos afalalcs i dolços enganys. No vulgueu vèncer aquella que és vençuda per la vostra benvolença. Les armes d'amor no han de tallar, no han de trencar, no han de ferir l'enamorada llança. Teniu pietat, teniu compassió d'aquesta donzella sola. En poc de temps, Tirant hagué vençut aquesta batalla deliciosa i la princesa reté les armes i s'abandonà i perdé el sentit. I podeu creure que els dos amants, estigueren tota la nit en aquell benaventurat de port que fan els enamorats, perquè armes de cavaller no fan mal a donzella. Espero que sabran disculpar-me esta xicoteta transgressió, este mínim tràfic d'influències que acabe de fer. Però convindran amb mi que es tracta d'uns passatges d'una bellesa absoluta, d'una vitalitat que et sorprèn i d'una sensibilitat extrema. Però sobretot són passatges d'una modernitat inaudita
i un atreviment que encara avui en dia ens deixen a la boca oberta. Són passatges que podríem llegir un 8 de març. I esta modernitat i esta gossadia sorprenen particularment en moments preocupants, com els que vivim, on alguns drets, llibertats i avanços socials que pensàvem que estaven assolits estan posant-se en qüestió i on, curiosament, la llibertat artística i de creació estan patint censures inadmissibles en termes democràtics. Per això resulta més encoratjador encara i ens ompli de goig i esperança, ens ompli el cor que esta meravellosa iniciativa de Nat Jordana celebra enguany el 19è aniversari. Són molts anys, Són molts anys. Al llarg d'estos 19 anys, molts xiquets i xiquetes, falleres i fallers, veïns i veïnes, gent popular, anònima, ha tingut ocasió de llegir fragments del Tirant lo Blanc i fer-lo seu. Reviure esta obra màgica, posar-se en la pell dels seus personatges, patir per un moment, riure, plorar, participar en una batalla, rendir-se a l'amor, naufragar, resar i morir. En resum, fer de la literatura vida i de la vida emoció, perquè això és la vida, emocions constants que ens fan bategar el cor i l'ànima, com la celebració que ens junta avui, que continuarà des del pròxim dilluns fins al 9 d'octubre amb la lectura continuada de l'obra i totes les activitats paral·leles. Les falles, patrimoni immaterial de la humanitat, són una de les mostres de cultura popular més vives i més arrelades que es poden trobar. Les falles són poble i el poble és indissociable de la falla, en tota l'extensió d'esta enorme expressió cultural i humana. Però si a aquest fet li afegim la constant innovació que aporta una activitat com la que avui ens ha reunit, ens trobem que les falles constitueixen un esclat de cultura que desborda el seu propi origen i esdevé en una festa total, igual que el Tirant és una novel·la total. Perquè el Tirant de lletra suposa una democratització de la cultura, com poques voltes és vista, no solament pel fet en si, que uneix de manera sòlida poble i literatura, sinó perquè aquesta iniciativa naix del poble, es manifesta en el poble i reverteix en el poble. Perquè, com digué el poeta, no s'és res si no s'és poble. Per aquestes i moltes altres virtuts podreu creure que l'Associació Cultural Falla de Nat Jordana, pel seu bon regiment, per la seva virtuosa vida, trobarà la glòria del paradís. Llarga vida a la Falla de Nat Jordana, llarga vida al Tirant de lletra. Deo gràcies. Gràcies per les seues paraules, senyora vicepresidenta. Amb la seva intervenció i el seu carés ja ha portat a aquesta edició aquest toc de distinció que distingeix les propostes de jordaneres. I tot seguit volem posar punt i final fent pas al grup Teixint Terres, una colla de músics valencians integrada per Abraham Ribes i Paula Rivera sota la direcció d'Aitor Sáez de Jauregui, que en l'audició en què es delectaran barregen les melodies de les danses tradicionals valencianes amb un set de percussions afrollatines que fa evident com la tradició es reinventa contínuament. Amb tots vostès, Teixint Terres.